un any, 52 reptes fotogràfics. Aquesta setmana toca tirar a cegues. Hola, soc José Sánchez i em dedico a la fotografia editorial i corporativa. Aquesta setmana us vull presentar un repte que pot ser una mica tonto, però penso que us pot ajudar. Us vull proposar que feu fotografies del que vulgueu, del que més ràbia us faci, però sobretot que tapeu la pantalla de la càmera. Sembla tonto, però ara us dic el per què. Estem acostumats a disparar i de seguida a veure què m'ha quedat. Jo us proposo fer al revés, o sigui, pensar primer què vols fer, pensar com és la llum, veure la llum, interpretar la llum, disparar i després veure què ha passat. Després pot ser al cap d'un dia, al cap d'una setmana, el que aguanteu. Per tapar la pantalla és molt senzill, poseu celo, poseu etiquetes dels melons, poseu el que us doni la gana, però la pantalla tapada. Si aguanteu un dia, bé, si aguanteu una setmana, millor encara. Però, sobretot, abans de disparar, penseu, mireu la llum, analitzeu la llum i després feu. Si voleu fer retrat, si voleu fer paisatge, feu el que vulgueu. Si pot ser una llum una mica complicada, millor, però tapeu la pantalla. No fareu les millors fotos de la vostra vida, potser, però segur que apreneu alguna cosa.